Una primera petició és la reclamació que fem als alcaldes i alcaldesses a la Comissió Europea perquè comenci a sancionar severament aquells estats que no compleixen els compromisos adquirits. L'estat espanyol es va comprometre a rebre, a acollir més de 15.000 persones i en aquest moment no arriben ni al miler. Quina vergonya! Per tant, exigim a la Unió Europea que comenci a sancionar de manera severa els estats que estan incomplint. En segon lloc, reclamem, reivindiquem a l'estat espanyol que exerceixi les seves competències i exerceixi i assumeixi la seva responsabilitat, perquè en aquest moment està entrant en una vulneració directa dels drets humans. En tercer lloc, reivindiquem el paper del món local, un món local unit, que té molt clares quines són les seves responsabilitats, un món local que sí que mira els ulls de totes i cadascuna de les persones que viuen en els nostres municipis, i un món local que precisament perquè té aquesta mirada directa al ciutadà, està preparat per acollir a totes aquelles persones que tindran oportunitats en el nostre país i en el nostre territori. Per acabar, un prec i un agraïment. Gràcies a casa vostra i nostra. Gràcies a la societat civil organitzada. Gràcies a les diferents plataformes. Ajudeu-nos, fem-ho junts. Sabem que podem millorar. Sabem que tenim aspectes a millorar, però els alcaldes, alcaldesses, no amaguem el cap sota l'ala. Som aquí per donar la cara i per això, conjuntament amb la societat civil organitzada, ho volem fer i ho podem fer. Moltíssimes gràcies.